Aquesta senyora va venir a fer un acompanyament a un familiar en una de les visites i efectuant una sèrie de preguntes sobre les dinàmiques que hi havia en el domicili, la senyora va verbalitzar que a vegades tenia ganes de desaparèixer d'aquell domicili pròpiament i no ser-hi mai més. I llavors va ser quan em vaig una mica encaminar a preguntar sobre quina era la relació que tenia amb la seva parella. Llavors va ser a partir d'aquí que va començar a dir que pròpiament estava tot bé, molt continguda, molt nerviosa. Llavors vam mirar de retractar i fer preguntes de forma indirecta perquè pogués aprofundir sobre com era ben bé el seu dia a dia en el domicili. I va ser a partir d'aquí quan la persona va verbalitzar que hi havia vexacions per part de la parella, insults, que havia arribat a fer una trencadissa de diferents objectes de la casa però sense arribar a donar-li. D'entrada, quan la persona t'exposa la situació, la pregunta següent és com ella ho viu o com ella ho sent, per una mica també fer quina és la interpretació i fins quin punt ella considera que està patint una situació de violència masclista o no. Llavors és a partir d'aquí on pots començar a treballar o no amb la pacient per veure d'encaminar i de portar-la, no? I també respectar els seus tempos, que també és molt important, que al final cada persona necessita un temps i és important el poder-la acompanyar per almenys que ella pugui decidir de forma el més autònoma possible sobre el seu, no?, dia a dia i el que fer. En aquest cas, crec que era conscient, era molt minimitzadora de que es tractés una situació de violència masclista, perquè sovint quan es parla d'aquestes situacions es té en compte potser les situacions on hi ha més, una violència més física, no? I hi ha altres violències que passen desapercebudes o es minimitzen, o s'intenten a vegades fins i tot justificar. Llavors, en aquest cas, el que vam intentar una mica va ser reconduir i donar també a entreveure que potser la violència verbal també forma part, no?, d'aquesta violència masclista i que no sempre hem d'anar als casos on hi ha una violència més extrema. Des de la Salut tenim la gran oportunitat de que al final fem una continuïtat assistencial, no?, amb les persones des de que neixen fins que moren. Llavors hi ha la possibilitat, no?, de fer aquest seguiment, d'aquest vincle amb la persona que permet poder acompanyar-la en tot el seu procés de vida, amb els diferents dols i canvis dels cicles vitals que hi ha pròpiament. Llavors, és l'oportunitat de poder exposar a una persona quina és la situació i que pugui ajudar, no?, i els possibles símptomes que hi puguin haver-hi derivats d'aquesta situació. Llavors, des de l'espai que et pot oferir d'escolta, d'acompanyament, d'assessorament, d'indicacions, quan potser esdevenen situacions, no?, on hi ha un major risc o hi ha alguna qüestió de més agressió física o sexual que requereix d'algun part, depenent. Llavors crec que ja, segons la situació, es poden oferir molts espais o molts acompanyaments en funció a les necessitats que tingui la persona. Planta cara a la violència masclista. Nosaltres t'ajudem.